Són els festers de la segona caseta. Enguany, els encarregats d'organitzar les festes de la patrona de la Pobla, la Verge del Rosari. La nit de dissabte donaven la benvinguda al seu torn. Ho feien amb més de sopar i amb la proclamació del seu clavari major. Siguen acabar el sopar. L'encarregada de presentar l'acte, la filla del nou clavari major. Ella donava a tots la benvinguda i rebia el president de la clavaria. A continuació era el regidor de festes patronals José María Romero el que s'acostava cap a ells. També l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, i aleshores sí, moment de rebre al clavari major Miguel Serra. Era l'hora de la proclamació. L'alcaldessa va ser l'encarregada de nomenar a Miguel Serra com a clavari major, ja amb el càrrec el primer regal de la nit. Este quadre que recorda més un fet molt especial, i és que enguany fa 25 anys que el seu pare va ser també clavari major. Un dia molt especial per a la meva família, per a mi també molt especial, i a més que és un dia que estàvem esperant-lo fa molt de temps. No sabíem quan vindria, però ha vingut molt content perquè també celebraré els 25 anys que mon pare feu clavari major. A continuació, més detalls per al nou clavari, esta vegada dels clavaris de les altres casetes de la Pobla. I després va ser ell qui feia un reconeixement. Va ser a la seva mare, qui va viure també amb molta emoció esta data. Moment aleshores dels parlaments, les primeres paraules, les del president de la segona caseta. José María Romero, regidor de festes, va ser el següent en dirigir-se a tots. Dins les seues paraules va voler destacar el suport del consistori a les festes patronals de la Verge del Rosari. L'alcaldessa de la Pobla reiterava també este suport i desitjava unes bones festes per a este 2010. Abans d'acomiadar la nit, un altre reconeixement és el que feia tota la junta de la clavaria al seu expresident. Un regal que el van voler fer per la seva dedicació i entrega durant els seus anys de presidència. Per acabar, un parlament més va ser el del rector de l'Església de la Santíssima Trinitat, don Javier. Els clavaris de la Verge del Rosari celebraven d'esta forma la proclamació del nou clavari major. Comença ara una nova etapa per la celebració de les festes de la patrona al pròxim mes d'octubre. Farem tot el que se puga i la Mare de Déu tindrà tot el que se mereix per part de la clavaria i per part nostra. Així ho assenyalava el clavari major de la segona caseta.